Hola! Estem aquí en Pau, el meu fill i jo, i per aquests dies doncs, hem pensat que estaria bé que us poguéssiu donar massatges. En principi jo faré el massatge en Pau, però després vosaltres podeu canviar el rol i que el pare la mà li faci al fill, o entre la parella. Us memoritzeu una miqueta la seqüència, perquè clar, aquí probablement hi haurà xivarri, i us podeu posar música també. Jo prefereixo no posar perquè se senti bé, però vosaltres si voleu doncs us podeu posar la música que vulgueu. Val? Serà un massatge senzillet, tingueu a punt un coixí, manta, en principi res més. I res, i ganes de practicar. El que practica també s'estarà movent, vale? O sigui que així roba còmoda i res, i comencem. Pau, no començarem per sentat? Mira cap allà, potser millor, així se't veurà millor. Molt bé, doncs li demanarem que posi l'esquena ben recta i començarem amb un suau massatge al cap, amb les cimes dels dits, vale? per relaxar una miqueta. Bé, Pau? Sí? Podeu anar preguntant, sí? No us deixeu capar per darrere. Molt bé. El següent serà, podeu fer o dret o agenollat, a mi em va bé agenollat. Seguim demanant l'esquena recta, posem les mans al costat, ho farem així amb els dits cap a fora i agafem aire, Pau, agafem aire, inhalem i a l'exhalar jo apreto. Inhala, Pau. No passa res, un moment riure, és benvingut. Vale, un cop més, inhala. Exhala, mentre no sigui tota l'estona, Pau, està bé. Vale, llavors fem una miqueta de massatge, les espatlles, que els nens no es carreguen tant com els adults, però també déu-n'hi-do. Fem aquí massatge. Entrellacem els dits de les mans, els portem a darrere del cap i anem a fer una torsió. Posarem el genoll aquí a mig de les escàpules, inhales al centre, Pau, exhalant cap a un costat, tornes a inhalar al centre, exhales cap a l'altre costat. Un altre cop. I l'altre germà per aquí també, que també vol sortir al vídeo d'alguna manera. Bueno, està bé. Vale, ok. Llavors, així mateix assentats, nosaltres ens assentem amb la cama estirada, mira que tinguis espai a darrere, i en Pau m'agafarà els avantbraços. Pau, agafa'm els avantbraços, vale, ok. Llavors portem el peu entremig de les escàpules, nosaltres també ens assentem a sobre dels isquions i li demanem al Pau que inhali. Sí? El meu peu està entremig de les escàpules. Sí? Jo també aprofito per obrir el pit, aquí. Podeu provar amb un peu, depèn de l'esquena dels vostres fills, o amb dos, i si no, li pregunteu. Els dits dels peus van a sota les escàpules. Bé, Pau, amb dos o prefereixes amb un? Amb un? Vale. La cama està estirada, els dos estirats, obrim el pit, nosaltres respirem junts, afluixem les espatlles. Vale. I fem les mans endavant. I demanem que es posi així endavant i fem una miqueta de palming per l'esquena, pujant i baixant. Aquí les cames. Cada nen baixarà més o menys, depenent de la seva flexibilitat. Massa, Pau, digue-ho, si t'apreto massa. Molt bé, ja li demanem que s'estiri, panxa amunt. Pau, t'estires
sense amunt amb el cap allà. Sí, si vols el coixí, sense coixí, com vulguis. Però una miqueta més, que se't vegi, a veure, una miqueta més cap aquí. Vale, super. Molt bé, li farem els talons, farem una miqueta de rocking, amb les cames. En farem una miqueta més, nosaltres estem agenollats. Sí, estirarem els talons i nedarem nosaltres i a l'exhalar amb els pauets a la panxa estirarem endavant, això era de la música que al final no l'hem posat. Vale, 2 cops més i inhalem, estirem, estirem. Això també és un massatge amb el nostre abdomen, aprofitem, apretant aquí, no ho facis si has acabat de dinar. I última, aquí. Fem una miqueta de vibració, endavant i enrere, veiem com es va movent tot el seu cos. La vibració arriba fins a les espatlles. Molt bé. Deixem una cama, agafem una, la que vulgueu. Posem el dit polze en la seva planta del peu. Sí? I seguim amb el peu a la panxa i fem rodonetes amb el nostre cos. I cada cop que tornem enrere canviant la rodoneta, canviem el polze. Canviem un altre cop. Fem més o menys 5 a cada costat. Pot fer 5. Anem canviant. I canviem de costat. Està pastigonet, o sí? Estàs tens o estàs relaxat? Pots tancar els ulls. No? Per fer els ulls. Ens allunyem una miqueta més, agafem per la part externa del peu i rotem. No sé si me'n vaig a la pantalla, estirem 3 vegades, 2, 3, i cap a l'altre costat, rotem, 1, 2 i 3. Molt bé, flexionem el genoll. Posem el seu peu a la nostra ingle. Nosaltres, amb el genoll flexionat, li agafem, entrellacem dits de les mans en el genoll i fem com cercles. Mirem si ens hem d'acostar una miqueta més. Per així va? O acosta una miqueta més. Depenent de la flexibilitat de cada nen. Canviem el sentit. Més a cada costat. I estirem la cama. Fem una miqueta de sacsejant i ens anem a l'altra cama. Ens acostem. Posem el dit polze, busquem un punt. Donem una volta, li agafo el taló, canvio. I una altra volta. Vaig canviant. Apretant més o menys. Altra. I canvio de costat. Els meus budells, perquè això també fa un massatge una mica, cada cop que apreto. Sentit i l'altre. Flexiones el genoll,
braços i de les mans i faig com cercles. Ai, m'he deixat un. Ara ho farem. Eh? 3, 4, 5, i canviem. Tu no has fet la volta, l'hem de fer jo. No. Tu m'estàs ajudant? Pues no. Estàs deixant relaxat. I així. Agafem per sota, acompanyem la cama, estirem. Estirem. I abans ens hem deixat aquest. La rotació. Cada un és diferent, podràs obrir més o menys. I aquí també. Portem els genolls cap al pit. Posem en les seves... on ja ho veureu, o els peus als genolls, o aquí, no sé, jo crec que aquí, et va bé a tu? Sí. Em dones els braços i ara nosaltres l'acompanyarem, pujarem, baixem, tornem. Fas cada patiment, no la relax. Una miqueta així, deixa el cap enrere si vols, així. Deixem anar. Estirem les cames. Sí, nosaltres amb cames flexionades, ara, per no forçar l'esquena i com si volguéssim portar el genoll cap a l'espatlla. Com si tinguéssim un volant de camió. I aquí. Bé? Estirem les cames, anem baixant a poc, estirem les lumbars. Aquí. Anem baixant a poc. Baixem a poc les cames. Li demanem que es posi de costat. No et poses de costat, Pau, del que tu vulguis? Aquest? El que vulguis, aquest? Va, llavors, la cama de sobre estirada, perdona, flexionada, a 90 graus. Aquí va bé, si tens una manta, posar-la aquí sota. Vale? Aquí. Tens fred, Pau? Estàs bé? Estàs bé? Va. Llavors, la cama que tenim aquí ben estirada, farem una miqueta de palming. Sí, això també se li diu pota d'elefant, és anar posant pes. Al palmell de la mà poso un pes i trec a l'altre. Poso pes i vaig resseguint tota la cama. Amb una mà faig la cuixa, amb l'altra mà faig la cama. Aquí jo intento activar una miqueta l'abdominal per no fer-me mal a les lumbars. I ara anem cap a l'esquena. Amb les dues mans, aquí a l'esquena, faig el mateix. La columna no la toco. No toco la columna. Faig de dalt, a baix. Per sobre la columna. Estiro el braç, exagero una miqueta. I porto el braç a darrere, amb el colze flexionat. Llavors poso, com abans, o bé un peu o bé els dos a sota de la seva escàpula. Els meus peus estan a sota de la seva escàpula i amb la mà tiro enrere.
Bé, suau. Bé, prou. Canvia de lloc. Relaxo les espatlles, jo. Si algú vol provar amb dos, depèn del nen, potser us va millor posant els dos, va resseguint tota l'escàpula. Llavors amb la mà, una mà aguanto i amb l'altra mà faig cercles aquí per relaxar. I deixo la mà aquí, faig una miqueta de palming en el braç, com abans hem fet a la cama. Puc fer-ho de squeeze, així com apretar. Vaig aquí, estiro una miqueta el braç. Una miqueta de sacseig. Fem una miqueta de massatge a la mà, també. Fem cercles amb el dors de la mà. Tocant una miqueta per aquí. Aquí si tenim una miqueta d'oli va bé a les mans, perquè si no, no rellisca gaire. Tirant els dits. Bé. Ui, he tapat, Sí, per un peu. Aquest que és molt guai, el fem a ioga també. Agafem entre les nostres dues mans el seu canell i fem així. Fem molt la mà. En unes més classes el fem molt sovint quan se'ns carreguen els canells, per fer molts equilibris sobre braços i invertides. Molt bé, doncs anem a canviar-lo nosaltres perquè no s'hagi de canviar i es pugui relaxar. I anem a fer l'altre costat. Posa't una miqueta més cap aquí, va? No, estirat i jo et giraré. Tu una miqueta més cap aquí. Està tan relaxat que ara ja... Espera. Vale. Ara tu el mateix l'altre costat. Sí? Vale, ara sí. Ok. No, aquest braç per aquí. A veure, Vale, ok. Tu relaxa't i jo faig tot. Que intenteu que estigui recte, el cap també una miqueta recte. S'està quedant tan relaxat que és com un espagueti ara. Vale, posem la manta aquí. Vale, no sé com es veurà, doncs el faré des d'aquí, aquest. Però vosaltres el feu des de l'altre costat, fem el palming, a la cama, pujant i baixant. Intenteu treballar amb el pes del vostre cos, no amb el pes dels braços, perquè si no us cansareu. Aprofitem la gravetat. Pujant i baixant. Anem cap a l'esquena. Des d'aquí, localitzo la columna i per sobre de la columna també. Fent aquest palmet, ara poso pes, ara trec. I el que compta, diuen, és la intenció. Si vosaltres ho feu molt d'amor, amb molt de carinyo, no ho podeu fer pas malament. Ho feu superbé. Llavors això no faràs anar a mi, Pau? No sé. Estaria
guai que després els fills ho feu els pares, Aquí estirem el braç. Flexionem el colze. Ens anem a posar el peu a sota l'escàpula. I tirem enrere. I el peu no el moc. És l'espatlla que el moc. I vaig caminant. Si algú pot posar els dos peus, depèn del nen, doncs posa els dos. Fem el palmell de la mà, fem massatge circular. Fem el braç. I fem una miqueta de palming. Posem pes, tenim pes. Poso pes, trec pes. I fem cap aquí. Estiro. Crec que estic estirant massa, per això li aixeca el cap. No hauria de fer tant. Una miqueta de roquina, ara estàs aixecant tu, Una miqueta de massatge a la mà. Aquí també, si tenim una miqueta d'oli millor. I ara panxa a terra, millor potser ara sense coixí. Com un mantet, panxa a terra, estirem aquí. A veure, toc, carinyo. Els braços com vulguis, ara. Una miqueta endavant, un palet endavant. Palet endavant. Ara comencem el mateix que hem fet amb el palmell de la mà. Fem un massatge al peu. Poso pes, trec pes. Pau, hem hagut de fer un vídeo perquè fes un massatge, Hem hagut de fer un vídeo perquè fes un massatge. Anem pujant. Si esteu apretant massa, doncs que el vostre fill o filla us ho digui. Quan arribem a darrere els genolls, fem cercles suaus. Anem pujant. Trec pes, poso pes i quan poso el pes és amb la força del cos. Em faig força als braços i baixo. Aquest li encanta al Pau, que li diem el parabrises. Des d'aquí portem els peus cap a un costat i cap a l'altre. Com si fossin un parabrises. Ens agemenem, fem els talons i ens fixem. Pixem 3 vegades. 2 i
rocking. Posem la mà aquí al sacre i fem rocking. Bé, cap? Si tens coordinació pots provar amb una mà fas rocking i a l'altra fas així com cercles. Sí? No et quedes només amb el rocking, però jo crec que tots podem provar. Vinga, com les dues anat? Exacte, molt bé, Pau. El nen es pot anar canviant el cap, de costat, que no quedi tot el rato en el mateix. Vale. I sense parar el moviment intentem anar passant a l'altre costat. I fem el mateix, amb una mà fem el rocking al sacre i amb l'altra anem fent cercles a les espatlles, a tota l'esquena. Les posem aquí. I fem el palming a l'esquena, sense tocar la columna, inhalo, exhalo, poso pes, inhalo, exhalo, poso pes. Ja està, Pau? Vale, que dius? Que estic acostumada a fer massatge alguns i... I el Pau petitó. Quan arribo aquí puc fer més cercles, una miqueta més de massatge a les espatlles i torno a baixar. Massa? Molt bé. Vale, ja fem... M'agafes els avantbraços, Pau? Aquí. Vale, inhala, Pau, que pujaré, estirem enrere, inhala. Exhala, baixa. 2 cops més, inhala. Vaig bé, Pau, o pujo més o menys? Està bé. L'última, pujo una miqueta més? Vale. Vinga. Inhala, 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 inhala. Exhala. Ai, ens falta el de balancejar. Vale, tornem a pujar, agafa'm bé. I fem una miqueta de... Molt, crec que bé. Sí, molt bé. Vale, baixem. Ens anem cap a l'altre costat amb els braços estirats. Anem els braços per aquí. No es veurà, però bueno, estic estirant els braços. S'agafen. Bueno, l'agafo dels turmells i l'estiro. Estiro els braços. No, Pau, tu no vinguis. Sortim del vídeo. Vale. Esperem que puc posar-ho per aquí. Perfecte. Vale. Fem una miqueta de squeezing. El meu braç no te l'he fet el squeezing abans. Perfecte. Un fluixet. Aquí al culete també. Fem una miqueta de massatge, en cercles. Aquí acabarem fent aquest moviment. Sí, junto els palmells de les mans. I els fem amunt, avall. Aquí també. Deixo la mà relaxada, els canells relaxats. I també hi ha aquest. Veieu aquest so? Si fa aquest so és que ho està fent bé. És la prova que està bé. Ho sent bé? Oh, em pots tallar tan relaxat que ja ni parla. Estàs relaxat? Està dient que sí. Aquest també, el running, crec que es diu, com... Aquest també està running. Pulsem 3 cops. Vale, anem a fer ja... Anirem acabant, faltarà el massatge a la cara, al cap, cap amunt, tal.
Em va ser tan relaxat que crec que hauria de fer tota la feina. Vale. Bueno, hi havia... Sí, et digues tu? Vale. Fins una miqueta més a baix, pam, així. Se'n veurà. Vale. Se'n veurà. Sí, sí que se'n veu super. Vale. Fem un massatge a les espatlles. Fem el mateix, el palming que fèiem, aquí. Amb una mà, amb l'altra, amb les dues. Aquest també el podeu fer amb els peus. Aquest mateix surt a la pantalla, però ja es veurà així, t'assentes. Portes les mans a darrere. Com se sent millor, Pau? Amb els peus o amb les mans? Amb les mans. Sí? Ok. Bueno, depèn del nen. A mi aquest m'agrada més rebre amb els peus, però bueno, està bé. És massa fort potser amb els peus o... No, m'agrada. És així. El client mana. Podem posar aquí una miqueta de pressió. Hi ha aquí com un foradet que encaixa perfectament amb el palmell de la teva mà. Inhales i apretes. Bé. 3 cops. Canvies de lloc. Aquest és el que faig quan després de ioga anem a la relaxació perquè relaxem les espatlles i baixin. Aquí el pectoral també. Comencem com hem acabat i estirem una miqueta les cervicals, que vagi una miqueta la barbeta cap al pit. I ara aquí hi ha o freestyle o anem seguint, una miqueta de massatge al cap, podem apretar aquí amb els dits polzes també, seguint aquesta línia aquí. No, però així relaxat, més apretat. Bueno, doncs amb els ulls oberts, si vols. Massatge a les orelles. Fora bé. Tens fet? Ara és el moment de la manta, perdoneu. Ara és el moment de tapar. Ja... Si no he de tapar, tapeu. Exacte. Els peus. Vinga, no, Pau? M'ha encantat milla. Aquí hi ha la mandíbula, amb les cimes dels dits. El voltant de les celles. Estirem les mans. Fes molt poc. I ens hi posarem a les orelles. Aquí. Sentirem l'esplaca a l'orella. Per acabar, ajuntem els dos dits polzes, els resta de dits estirats, els posem entremig de la cella i ens podem quedar aquí una estoneta. Així donem energia, amor, el que tu vulguis donar-li al teu fill, tranquil·litat. Estan aquí una estoneta, la que necessitis. Potser se t'ha quedat dormit. Però més relaxats, no? Ara no facis cara malament. Està bé, sí, estic molt relaxat. Doncs res, espero que us hagi agradat i que practiqueu molt tots aquests dies. Un petó!